Aquí és l'1. Llavors va veure un arc de Sant Martí i va decidir que volia anar al fons de l'arc de Sant Martí. Llavors es va trobar una ovella i li va dir si volia anar amb ell i ell. I ella va contestar que sí. Llavors es van parar en un càmping, en un lloc i van quedar-se a dormir allà. L'endemà es van trobar un corsó i hi havia a llibres una cosa escrita. Llavors havien de superar una corda, havien d'anar enrere per una corda. Llavors van trobar el fons de l'arc de Sant Martí i es van quedar a viure allà. Ja està. Visca!